Telefònica us ofereix aquest espai. Som Morfeo i ens dediquem al disseny i fabricació d'extintors i de sistemes de protecció contra incendis en general. És una empresa familiar, la va constituir el nostre pare ja fa prop de 50 anys. Va començar concretament amb 3 models d'extintor i ara estem de l'ordre dels 400. En col·laboració amb DuPont hem desenvolupat un nou gas que es diu l'F36 i la seva aplicació en els sistemes contra incendis. Aquest gas és molt indicat per la preservació d'objectes i béns d'alt valor perquè no els afecta en el moment de l'extinció. El nostre futur immediat és augmentar la nostra presència a l'estranger, que ja estem actualment a l'ordre de 8 països. També ens estem introduint bastant en el món petrolífer. La nostra tecnologia actualment s'està valorant ja a tot el món. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.